Alba posa già il terreno, adesso me la fareu a mi. Quin mòbil és aquest? El seu. El meu, espereu ser. Em pareix que m'ha fet un fumo, jo. Jo també he passat el mateix. Salva l'any de Londres, això. Ara, ara no se me la fas a mi. Jo te la faig. No. Ara de Reus, vinga, Esther. Però s'ha de tornar a passar el rotllo. Esther, sisplau. No, si no fotrà a sobre. Esther. Teresa, vull dir. Ara que et quedaràs sense feina, te llogaré pintant. Envia-li una foto a l'Hernando. Mira la capella com ho ha fet mal d'Aves. Esther, no parlis de l'Hernando quan estem intentant cardar el camp. Vinga, va. Votarem sí. Votarem sí. A veure si fem la campanya del seu. Va, que us empapeu vosaltres dues aquí. Puta. Teresa. Va, vinga. On és aquella pobra que m'agafa la... No, l'Arno no té res a veure, no. L'Arno no té res a veure, no. No li cap res més, Clar. És que l'hem posat massa al mig. L'hem quedat, no? Però hauríem d'haver filat més cap a dalt. Però penseu que allò... Molt malament. N'hauríem d'anar a buscar un altre per fer-ho millor.